Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera feroce del parc s'escaparà. Es prega a les senyores, comprem forts aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tinga cotxe que fot al camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega fent ús dels seus poders de a la fera feroce deixar-la sense dents. El que això no acompleix que no es queixe després si per culpa la fera ell rep algun torment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera en el carrer. Tremolant i mig mort, ai Déu, redeu la fera! I en veure'm tan fotut em va dir molt planera: xicot, per què tremoles? Jo no te menjaré. I doncs per què t'escapes del lloc on tens marcat? Vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera és defensa, no la deixem parlar. Com som molts i ella sola, no pot qui me l'estoven, i emprenyats per la faena a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que la fera feroce ja no ens treurà. Ara vos diré unes parauletes més que res perquè sapigueu el motiu de que estem ací sopant i el per què fem això. A pesar de les dificultats que des de l'Ajuntament s'han posat des d'un principi, hem aconseguit el que volíem. Però, malgrat tot això, cada vegada en som més ací reunits i des del col·lectiu Greixers m'agradaria agrair la confiança i la força que poseu en nosaltres perquè ara puguem estar ací tots junts. Gràcies. M'agradaria explicar el motiu pel qual sentim la necessitat de fer el que és sopar. Com el propi eslògan anuncia, el motiu principal de fer-lo és demanar unes festes diferents a les que ara en vigor estan. Unes festes populars i laiques tal com ho eren fa uns anys. Vull aclarir que aquest motiu no significa que estiguem en contra de res ni de ningú, ja que seria una incongruència per la nostra part si fos així, segons la nostra manera de pensar. Popular significa pertanyent per relatiu a un poble, fet pel poble i per al poble. I per això demanem sempre la màxima col·laboració, amb l'única finalitat de gaudir defendent el que volem, sense haver de sofrir cap imposició. D'altra banda, es tracta d'un sopar laic, perquè som gent que prescindim de la religió, persones que no som eclesiàstiques. No significa això, per tant, que estiguem en contra de l'Església, ni cap religió. Simplement ens abstenim i no ho practiquem. Vivim en una societat que és laica, en la que cadascú té el dret d'elegir allò que vol i sent fer. I ara més, al segle XXI, almenys aquesta llibertat d'elecció la tenim, llavors apreciem-la. I com que vivim en una societat laica, no es tracta de cap acte vandàlic pensar d'aquesta manera. Per tant, descartem davant mà la possibilitat de pensar que volem fer res contra ningú ni contra res. Entenem que Castelló té les seves festes parroquials a desembre, i ens sembla perfecte que tots aquells que estiguen d'acord que les gaudisquen. Però tots tenim dret a tenir les nostres festes i simplement demanem que siguin com fa uns anys enrere, amb la participació de tota la gent del poble, amb actes per a grans i per a menuts, per als joves, creients i per als que no. I volem que s'apreciï la col·laboració del poble, la participació de totes i cadascuna de les associacions existents, sense exclusió de ningú. I que tot el mèrit no siga per l'Ajuntament. Hem de tenir clar que les festes les fem tots i no des de dalt. Stracci rosso, stracci nero, aeroplani esplode in volo e le bombe sopra il treno. Ho visto i gladiatori sorridenti negri,
Stamattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono svegliato e ho trovato all'impasto un partigiano, portami via.